intensiu de setembre. I avui hem fet... De nou el CERT. Exacte, hem repassat el swing-out de posició tancada, posició oberta, i llavors el que ens hem trobat és que quan estàvem en posició oberta ens avorríem perquè ens passàvem tota la vida des d'aquí i ens interessa poder tornar a aquesta posició. I per fer això hem afegit un pas que es diu el cercle, d'acord? En el qual hem dit que per orientar-nos perquè sigui més fàcil, la Mercè comença al nord i circula a l'equador i els dos hem d'acabar a l'equador passant per la Mercè en aquest costat. Per tant, ara farem un swing-out i ara en el proper farem el cercle. No deixo el cim, obro, pas, i la porta que ho ha costat. D'acord? Des d'aquí farem un swing-out, des de la posició tancada, swing-out, i ara farem una altra vegada el cercle. Pas, triple step, d'acord? Ara ho hem fet molt polka, per dir-ho d'una manera, i ara intentarem fer-ho més rodonet. Però hem d'acabar igual en aquest costat. Heu vist com ara hem fet polka? Que hem rodat? Doncs així és com ha d'acabar, d'acord? Tornem a fer-ho. Funcionar. I ara farem el cercle, el més rodonet, no tan polka. Pas, triple step.